sí que recomanaria l'experiència a altres estudiants perquè al final és molt motivador portar a la pràctica tots els coneixements que has estat aprenent al llarg de la carrera i, per altra banda, també és una oportunitat de crear contactes amb altres professionals del teu àmbit i és una manera de fer l'estratègia networking tan important avui en dia. Sí que recomanaria moltíssim aquesta experiència perquè és una experiència molt enriquidora, és una manera d'apropar la teva disciplina a la realitat i veure aquesta part pràctica de tots els coneixements i tota la part teòrica que has adquirit durant la carrera, el màster, i a banda d'això és una eina superimportant per conèixer gent i ampliar la teva visió a nivell professional, veure tots els camins que tens al teu abast i una mica triar. Jo ho he fet i ho recomanaria sobretot per això, perquè ja pot ser que tinguis una idea molt clara o que no en tinguis ni idea, l'APS et dona l'avantatge de poder contactar amb moltes persones i molt diferents. Que tu, per exemple, si decideixes fer aquest tema i ho portes per la teva banda, potser no hi arribes a contactar. I això doncs, et facilita molta feina. No ho sembla, però facilita molta feina el poder fer contactes. Llavors, tant algú que tingui un tema molt clar com si no sap ben bé de què fer-ho, jo aconsellaria en el mercat de projectes fer una ullada i potser la idea que tu tens al cap, doncs hi ha algú que realment té aquesta necessitat. I si s'ajunten les persones, doncs encara és més enriquidor. Sí, sense cap dubte ho recomano molt. Perquè penso que el fet de poder contactar amb diferents entitats i veure què és el que et demanen, te donen o una idea o bé pots adaptar la teva, o fins i tot en el nostre cas, ha sigut el mateix, no? Nosaltres donàvem una resposta a una demanda que ja ens feien i després per tindre el fet d'obtenir contactes no és el mateix obtenir-los tu per buscant-los que no que una entitat te'ls ofereixi. A més, tota l'organització que hi ha al darrere. Vull dir, és complicat si ho vols fer tu solet. I amb un projecte, doncs, a més, que és, tot això és molt més fàcil, estàs donant una resposta amb una necessitat que hi ha i que existeix. Vull dir que és molt enriquidor i és molt bonic tot plegat.